camiseta. És la rumba del grup Amarai, una banda formada el gener de 2012 al barri de Gràcia de Barcelona i que té els seus inicis a la Facultat d'Enginyeria Industrial, on es van conèixer alguns dels seus components. Aquesta gent tenien que haver fet, són tots de la Facultat d'Enginyeria, tots es van conèixer allà, i per comptes de fer un grup de tunos, de tuna, no? Es diu això? Com es diuen això, els tunos? Els tunos, no? És el que fan allà? Els tuneros. Els tuneros. Per comptes de fer un grup de tuneros, va foten un grup de rumba, tio. Tots, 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 enginyers. Sí, sí. La banda està formada per Mario Tortosa a la percussió i els cors, Paco Pubilla al bongo i les congas, Javier Ganuza al bongo, David Nicolau a la guitarra solista, Eric Macià a la veu i a la guitarra rítmica, Marcel Riera al caixó, Jordi Rabassó al baix i com a segona veu, l'Oriol Saura al saxo, Joan Vendrell a la guitarra rítmica i Chicho a la trompeta. Fan rumba amb tocs d'altres estils musicals, com el rock, el pop, el flamenc o la salsa. I els seus temes propis es barregen amb versions d'artistes com Peret, Los Manolos, Los Delincuentes o Muchachito, entre d'altres. A Valldoreix han presentat el seu primer disc, que el grup ja té entre les mans i que porta per títol Digue-li.